Atenció, homes i dones! Escolteu aquest dimoni. Silenci, la llengua al cul, que parla aquest matrimoni. Beneïda Santa Tecla! No volem crear discòrdia, però aquí no maneu vos, sinó la misericòrdia. Hem vingut de Tarragona, la vostra ciutat amiga, i només arriba als ploms ja hem sentit pudor de figa. Som jo que no m'he rentat. Olora si no t'ho creus. He pensat, xica, no et rentis, que total per anar allà arreu. Però què esteu dient, fills meus? Oh, Reus, bressol de cultura, de comerciants, de prohoms, Fortuny, Prim, Santa Maria. Gaudí no, que és de Riudoms. Soc Ballesteros, alcalde de Tarragona Imperial, i hasta la meva cigala és patrimoni mundial. Yo soy Blasquez, el sargento, el terror, el azote de los rojos de los azotes. Y no le doy con la porra, que duele más con el cipote. Vigila bien a estos viejos. Vigila bien a estos viejos. Y a estas damas tan bellas, que debajo de la falda hasta no cuestan las ellas. Jo vinc de la catedral per beneir aquests xiquets, en l'onom del menjar blanc que me surt dels calçotets. Com a padrins que som vostres, se volem donar un consell. Si és que s'heu de fer unes falles, pugeu i baixeu la pell. Vosaltres alceu la faldilla i jugueu la papitilla. Però a l'hora de fer els versots, no reprimiu la inventiva. Que es caguin els pantalons polítics i forces vives, que l'ús de dames i vells són com una lavativa. Que tingueu, doncs, molta sort I que disfruteu la glòria. fent riure aquests de Reus, començareu a fer història. Toca, Perón! Els peletaris don gràcies al dames i vells ganxet, perquè són nostres padrins i ens han fet aquest sainet. No se'ns pixeu a la cara, que aquí també és tradició fotre-se'n de tothom, i segur que ho fem millor. Les vostres dames són mòmies, tenen les tetes toves. Els dames i vells autèntics, les dames han de ser joves. Discrets i nobles vells, venerant-se excel·lència, us demano amb reverència que es dignin a estar atents. Oïu, reusens i reusenques, això és dames i vells, un ball parlat molt antic, quasi tant com els bordells. Tot
seguit podreu escoltar les disputes d'unes parelles. I polítics i regidors, obriu-vos bé les orelles, que del poble ara mateix n'escoltareu les querelles. També us volem avisar, perquè no hi hagin enganys, que el que es diu en aquest ball és per més de 18 anys. I donar-vos a tots les gràcies per escoltar el que diem i que perdoneu nostres faltes si per cas en res faltem. Aquí Reus no toquen vores, donen la culpa al mestral. Tenim lladres i assassins, i són notoris mentals. Però no des de les cadenes i de tots els cops de camp. Allà a l'estàtua del príncep hem quedat mig tarats. Quina fira de mostres, ara sembla un gran forat. Hem passat de comprar cotxes a que sembli un condonat. El Marico ens ha fotut. Havíem de ser famosos amb la broma del Caer i ens ha tractat com a gossos. En aquells de Barcelona sempre té bones propostes i en altres, els d'aquí Reus, repleguem totes les crostes. Ara diuen que n'hi ha un altre, que es deu ni per al·ludit. Si no canvia l'estratègia, serà un altre malparit. Vinguis. Aquest ball tracta d'uns jaios que estan casats amb unes noietes. Que si no fos per les tetes, jo diria que són paios. Però no tots mengen figuetes, n'hi ha que van al gaitinell. Mireu-vos aquestes floretes que els dibufen al clatell. Hi ha finells babosos, per la carn tenen neguit, però a l'hora de la veritat ho tenen tot ben pensit. I les dames, unes fresques, amb la boca plena de pèls i semblen aquelles marragues de la sèrie Infidels. Pol·li, què és d'arreu? Ara que m'ho fa. Jo el que vull és anar a Cuba, que també és una illa. Allí, com el Fidel Castro, anirem xandall com una quilla. Doncs passa per Guantánamo, aquell lloc abans de tancar. De cara ets com una tortura i els presos faries cantar. Jo el que vull és anar a Guantánamo, no hi vull anar. Jo vull anar al malecón, per banyar-nos a la platja i pescar-hi un bon collon. De verd pescaràs, però serà d'una altra mena, que et clavaran les pel cul pensant que ets una balena. Doncs si un covant una pesca i no trobo cap pirot, al carrer de l'Amargura hauré d'anar al sex shop. No et toqui vas de putes, allà pinta la Margot. Allí vivia Gaudí, i mentre jo faig cultura, unes noies molt simpàtiques me la posen dreta i dura. Nenes, que per fi he descobert que em puc córrer amb un no res. Vibradors i boles xines, no necessito res més. Me lo dices a la cara. Veus, ja ens han hagut de cridar l'atenció, és que sempre igual. Va, vine, que ens toca. Oh, aquest xai és un garreta. Mai no em dóna ni un ral. No tinc per comprar compreses i m'hi he de posar un pal. I més que t'agrada. És més rata que els solves i la salgada plegats. Com els catalans no tinc un duro. Jo a les calces tinc forat. Que bruta. Passo gana, llit i a taula. Però com la xacón soc de xula. A casa dic, mande firmes, però té la pixa gandula. Ella, en canvi, és una bruta. I no em renta els pantalons, i com les